Hola, jo sóc la Rat Rull, benvinguts al meu canal. Les carxofes ara ja no són de temporada, però jo fa uns dies que les vaig comprar i les vaig deixar a la nevera. Se m'han ficat més aviat lletges. Què en farem? Una crema de carxofa amb el que són les pellofes i la tija. Les carxofes les hem de passar per aigua i deixar-les escórrer boca avall perquè li quedi la menor aigua possible. Per què ho fem això? Perquè evidentment, com que aprofitem tota la part exterior i això al final ho mengem, no volem que hi hagi ni restes de terra, ni restes de sulfats, etc. Començarem posant aigua al bol, el suc de la llimona i la pròpia pell. Això evitarà que se'ns oxidi la carxofa. Ens posarem uns guants per evitar que també els dits ens quedin negrosos. Si no tenim guants, amb la mateixa llimona ens ho podem fregar i poquet a poquet ens anirem marxant, no patiu. Com tallarem les carxofes? Com més cap al centre millor. Penseu que el cor després també el courem. Com més al centre, més tendre. La tija intentarem tallar-la també recta. Penseu que aquestes carxofes han de ser confitades i les han d'assentar bé a la seva cassoleta. Pelarem i tallarem les cebes. La manera en què la tallem és igual perquè això va sofregit i després tot triturat, no patiu. Posarem l'api i el porro. Jo el que faig és comprar-ho a l'engròs, tallar, netejar i posar en bossetes al congelador. Així d'aquesta manera sempre tinc un remanent. Això que veieu és perquè perd el nervi a l'hora de congelar i solta més aigua, però com que és per un sofregit o inclús si fos per a caldo, no heu de patir. Començarem amb el primer sofregit del porro, l'api i la ceba ficant oli, sal i pebre. Primer tindrem el foc fort i després anirem baixant i el taparem. A continuació, el sofregit de lo que és la carxofa. Veieu aquest peduncle? Això ho llanço perquè està oxidat i no em serveix per a res. També aprofito per tallar a trossets més o menys iguals, que així la cocció és de manera equitativa. Haurem d'anar controlant i remenant la cocció. També hi afegirem una miqueta d'oli, sal i pebre. Treurem aquests grills de les patates i les netejarem superbé. Per coure-les, les ficarem al microones a la màxima potència uns 10 minuts. Haurem de comprovar que estiguin bé amb una forquilla. Si no, repetirem el procés. Jo ja les tinc al punt i perfectes, les deixarem refredar. I sabeu què? Un altre truco de l'almendruco. A vegades quan tenim el microones que està guarrindonguillo, el mateix vapor que ha fet les patates, aprofitem i el netegem. I ja veureu que fàcil és treure la brutícia. Però bueno, eviteu tindre el guarrindonguillo, Les coses s'han de tindre netes i més tot el que ens posem a la boca. Aquest sofregit ja quasi el tinc. Us he de dir que les verdures podeu ficar les que més us agradin. També podeu ficar alls, pastanagues, carbassó. L'ideal pel sofregit de les carxofes també seria posar-hi una tapa, però com que és molt gran aquesta casserola i no en tinc una adequada, el que faig és amb paper de plata ficar-hi 2 tires, una a dalt i l'altra a baix. Incorporem tot el sofregit. D'aquesta manera unificarem sabors. I ficarem aigua, perquè al no tindre tapa s'evapora tot molt ràpid i es queda com a ressec. S'ha d'anar controlant. Per comprovar la cocció agafarem un tronc, en definitiva és el que sempre és més dur. Si aquest està tou, és que està perfecte. Si no, doncs hem de seguir cuinant, remenant i vigilant. Uau, això ja està tovíssim. Arriba el moment de triturar. Jo ho faig amb un robot de cuina, però si no en teniu el que és un braç triturador de tota la vida o un got americà, aquells del got de vidre, va perfectament igual. Ho ficarem a la màxima potència. L'únic que heu de tindre en compte, independentment de la màquina que feu servir, és que a les fulles giratòries s'enreden les filamentes i això s'ha d'anar traient, si no, se recalenten molt.
I ara aprofitem, ja que tenim les patates fredes, les pelem i les incorporem també per a triturar-les. Un altre cop, a la màxima potència, 1 o 2 o 3 vegades, remenant sempre a les fulles de baix. Ara és quan més paciència hem de tenir. Això s'ha de colar. Jo ho faig amb 2 vegades. La primera ho faig amb aquest tipus de colador, un colador xino que es diu, i després un colador de malla fina. Per què? Perquè sempre se li queda, sempre se me cola algun filament, i això em passava les primeres vegades que cuinava. Ara, aquest pas és superfàcil, l'únic que paciència, perquè s'ha de fer de manera manual. És tan fàcil com ficar-ho al colador i anar pressionant amb la pròpia cullera o una espàtula de goma i en treurem tot el suc. El pasto que en queda a sobre, això ja es pot tirar. Ha arribat la màgia de qualsevol crema de carxofes, que es passeu per un colador de malla fina. Com he dit, sempre es cola algun pèl·let que altre i, sincerament, mentre estàs menjant crema de carxofes i et trobes un pèl, és molt desagradable. Al fons tinc uns pots amb oli, i és que jo he aprofitat a l'hora de cuinar i he fet el confit del cor de la carxofa. És evident que no només hem de saber aprofitar el que són els aliments, sinó també el temps, que és or, o inclús l'energia. I tot i que jo hagi fet un 2x1, us ho desglosso, serà més fàcil. Què em queda dius? Doncs realment crec que ben poca cosa. Així doncs, espero que us hagi agradat la recepta i proveu-la. Qualsevol dubte me podeu escriure que jo us contestaré. Ens veiem a la pròxima. Adeu!